De una. Així, fora pensar. Així se fan les coses. Això era un dia que li deien a en Fausto: Fausto, què hem de fer? I ell me diu: què hem de fer, Toniet? I bé, ho vàrem juntar, vàrem replegar 4 coses i ens vàrem anar cap al Tomí. Caminant, fred, calor, pujada, davallada, força, cansanci, xerrades interessants. I caminar ho és tot. Sempre intentam anar a tope, super ràpid per tot. Sempre ens exigim més de lo normal. I el nostre cos se sap perfectament que no està pensat per córrer tot el temps. El nostre cos pot caminar tot el temps. De boxeo? Sí, te metes un puño. El caminar fa moltíssim. Hay que subir hasta arriba, ¿qué? ¿Dónde está la...? ¿Ves ese árbol? Sí. Ahí. Ahí. Sí. No podemos ir más para allá. No, es la altura donde tenemos que subir. Me cago en Dios, tío. Pero sí es bonito ese árbol. Pensa que quan camines, la teva sang se bombeja d'una forma regular per tot el cos, des dels peus fins al cap. On la sang passa per el cor, després passa per el cap i torna a passar per el cor. Però de forma fluida. I és quan venen els millors pensaments. És que és això, sempre estem intentant superar-nos, millorar. Sempre mos exigim. Quan realment no sabem ni el que passarà demà, saps? Bé, aquí estem, nanos, i aquí hem de pujar, ¿vale? Ningú sap el que passarà demà, vamos. És a dir, això és un fet. Però me fascina, no?, que tot el temps allà pica i a vegades picant no treus res. A vegades treus millor, no sé, deixar-te dur. Como no es lo mismo vivirlo que contarlo, hemos venido a una caseta de neu a pasar frío. És que sóc incapaç, com a que he realitzat la conducta de que sóc incapaç de no fer res. És a dir, jo estic sense no fer res i me pus per les parets. ¿Qué pasa? I això no està bé. Això no està bé perquè tenim 25 anys ja i tio, fa 5 no era igual que com ara, saps? Veniu. Ja venim des d'allà. I anem cap allà. I va t'ho va dir, no acabarem mai. Ja no podem més. Mira. Això és entrenaments per la guerra, nanos. Aquí els teniu. Poquet així. I res. Seguim. Ja està tot el programa d'avui. I tot això és perquè Adéu. poden dir que són les responsabilitats que van creixent i tal. Però també és com les duim, saps? És la nostra responsabilitat dur les nostres responsabilitats com toca. Ningú te diu que les teves responsabilitats s'hagin de dur ràpid. Ningú t'ho ha dit en això. És una locura, tio. Feia estona que no venia per aquí. Ara estem arribant a la part final de la baixada. I després aquí dalt, ara després d'aquí
I aquesta ladera ens trobarem amb el Puig Tomí. No anem, No anem. De cap manera. Què? Puja? Polletó. Tot el dia així. Arribant, Tito. Ojalà tot distribuir-ho i tot fer-ho i tot organitzar-ho com ho estem fent ara, saps? Com ho estem fent ara, bàsicament, pujant una muntanya. És que a vegades val més coir perspectiva, no? Veure l'horitzó i dir, Dios, és que no som res. No som res, tio. Ara, també t'he de dir, Fausto, tu i jo no som normals. És a dir, ja sé que tothom és igual, tots naixem en el mateix planeta, el planeta és massa gran per nosaltres i no som res, però tu i jo no som normals. Això, que ningú m'ho calli, és a dir, ningú m'ho callarà. Mort en vida, Mort en vida. Ja veus, mira el que han fet. Uah. Han pujat una puta muntanya d'aquesta manera, tio. Ningú ho faria, ningú. I mira-mos aquí dalt, xaval. Perquè això quedi per l'eternitat, tio. Bàsicament. Bàsicament, per la puta eternitat. Només cal respirar, obrir els ulls i deixar-se endur per davant. En la cima. Per la por, ni una passa cap enrere. Sempre cap endavant, sempre, sempre. Te tornes a caure, te tornes a aixecar. Te desferres, te tornes a aferrar. Mare meva, és a dir, aquestes coses, aquests éssers, sempre estan barrejats per els 4 elements. És a dir, constantment. Que si foc, que si terra, que si vent, que si aigua, tot el temps.
muntanya sempre estarà allà. Què diu en Fausto? És una tortura, que puta venta. És igual si la neu es congela i el gel romp les pedres. És igual. La muntanya està allà. És igual si el vent crea cavitats i formes a la muntanya. La muntanya serà allà. I no sé, en això hem vengut, no? En aquest món no hem vengut ni millorar ni empitjorar, hem vengut a evolucionar, tio. Hem vengut a créixer. El final se acerca ya, lo esperaré serenamente. Ya ven, yo he sido así, se los diré sinceramente. Vi la inmensidad sin conocer jamás fronteras, jugué sin descansar a mi manera. Jamás viví un amor que para mí fuera importante. Corté solo una flor y lo mejor de cada instante. Viajé y disfruté, no sé si más que otro cualquiera, si bien todo esto fue a mi manera. Tal vez lloré o tal vez reí, tal vez gané o tal vez perdí. Ahora sé que fui feliz, que si lloré también amé. Voy a seguir hasta el final a mi manera. Sempre quan faig una excursió, el primer que em ve al cap és si la pujada
ha estat més ràpida que la baixada, o si la baixada ha estat més ràpida que la pujada. I mai m'acabo recordant. Sempre dubto. No sé si la baixada ha estat més curta que la pujada o la pujada ha estat més llarga que la baixada. Al final és el camí, no és la meta. La meta és un objectiu, està bé tenir un objectiu, però lo important de tot això és el camí. Bueno, això és la meva opinió. Per això l'obsessió no sempre funciona. Estar obsessionat amb un objectiu no fa que puguis veure bé el camí. I és molt important veure bé el camí. Saber on poses cada passa que dones. És molt important. Perquè és algo que sí que pots controlar. Tot el que no pots controlar no t'has de preocupar, però sí que te pots preocupar de lo que pots controlar. I ser conscient d'això és molt important. Vivir para ver, hermano. Igualment, tot això està escrit.